Bona nit. Continuen les reaccions a la compareixença d'ahir de Quim Torra amb la convocatòria d'eleccions després de l'aprovació dels pressupostos. Les agrupacions locals i comarcals d'Esquerra Republicana i el Partit Demòcrata valoren l'anunci del president de la Generalitat, Quim Torra, d'una propera convocatòria electoral, com dèiem, un cop s'aprovin els pressupostos. Diferències que es traslladen del Parlament al món local. Les diferències estratègiques entre Esquerra Republicana i el PDeCAT sobre el procés independentista han portat al límit les relacions entre els socis de govern de la Generalitat. Un escenari de retrets després del ple del Parlament on Torra va perdre la seva acta de diputat. Segons Torra, la presidència del Parlament ha deixat desemparada la seva figura i ha suposat una deslealtat que dona per esgotada la legislatura. El portaveu republicà a l'Ajuntament d'Esplugues, Oriol Torres, ha declarat que Esquerra respecta la decisió del president d'anunciar una possible convocatòria electoral i senyala que l'aprovació dels pressupostos és vital per avançar. Sobre la relació entre els socis de govern, Torres apunta que és bo que hi hagi una diferència entre tots dos partits. Sí, jo no parlaria tant d'esquerda, sinó d'una de, distància natural, eh? entre Esquerra Republicana i, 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 el, i el PDeCAT, sempre hi ha hagut, eh, i Junts per Catalunya, sempre hi ha hagut una, una distància evident, una distància natural, eh? i a més a més una distància sana, creiem. I no crec que n'hi hagi més ara que en un altre moment. Sí que penso que potser hi ha moments que es fa més evident que d'altres, eh? però més distància no crec que hi sigui. Molt més crític s'ha mostrat el president comarcal del PDeCAT, Quimi Bars, que ha subscrit les paraules del president Torra. Fins i tot et diré, no han sigut prou capaços de fer trampar Esquerra per continuar el camí. Vull dir que també dir, lliure de culpa a ningú. El que sí que ha donat, ha arribat a aquest moment, ha arribat a que el Parlament de Catalunya ha deixat al descobert la presidència de la Generalitat de Catalunya, que és el, marc, el màxim òrgan que hem de mirar de preservar, un cop hem arribat a aquest punt, doncs entenem de que li toca al poble de Catalunya decidir. I Bars també ha destacat la necessitat d'uns nous pressupostos per Catalunya que ahir a la tarda van iniciar la seva tramitació, un procés que s'allargarà fins al març i que un cop aprovats donaran via lliure per la convocatòria electoral que podria donar-se a finals de juny. L'Ajuntament del Prat de Llobregat vol promoure la inserció laboral a la indústria. És per això que s'està realitzant per primera vegada un curs d'iniciació al manteniment industrial amb una perspectiva de gènere que vol impulsar el paper de la dona en un món tradicionalment masculinitzat. Un equip d'ETV s'ha apropat fins a l'empresa Sat Remolar que col·labora activament en el projecte. La Cornèlia és una de les participants del curs de manteniment industrial que impulsa l'Ajuntament del Prat a través del Departament de Promoció Econòmica. Un cop superada la part teòrica, l'empresa d'assistència tècnica Sat Ramular la incorpora a les seves instal·lacions per fer les pràctiques, on descobreix un sector que pot oferir-li possibilitats de futur que no s'havia imaginat abans. No me lo he pensado nunca, pero ahora como lo he visto y me he enterado de cosas que no sabía hasta ahora, sí que estoy interesada en, en dominio. I és que la forta presència d'indústries a l'entorn territorial del Prat ha portat a fomentar la inserció laboral en aquest sector, tant entre persones que es troben a l'atur com entre aquelles que busquen millorar la seva ocupació. Un sector industrial que està tradicionalment masculinitzat i és per això que l'Ajuntament tracta de fomentar la perspectiva de gènere i promoure-hi la presència de dones. Resulta molt interessant per les dones perquè el món industrial segurament és un dels, dels, dels sectors del treball eh, amb més estabilitat. Eh, hi ha més contractes indefinits, això sí que ho tenim comptabilitzat, amb major percentatge, hi ha llocs més estables, menys jornades parcials i segurament és, inclús és més fàcil per a la conciliació laboral el, el, el format en què s'estructura el treball a l'entrada a l'empresa. L'objectiu final és que l'alumnat pugui trobar feina com a auxiliar de muntatge i manteniment d'equips de calefacció, climatització o elèctrics, o d'instal·lació de xarxes de distribució d'aigua. Però tot plegat ha de passar per una fase prèvia de formació en la qual empreses com Sat Remolar en especial atenció. Com a Sat Remolar, com a Sat de referència, eh, doncs fem aquí les formacions de, de tota Espanya i, i bueno, apostem molt per la formació. Ja tant sigui la que, la que ve doncs, en aquest cas de, de l'Ajuntament i, i formem i, i fem les pràctiques com en formacions eh, més altressats, a instal·ladors autoritzats, a instal·ladors eh, apostem molt per la formació, creiem que és el, que és el futur. Dels més de 650.000 euros que ha costat el projecte a nivell de tots els municipis, concretament el Prat de Llobregat ha tingut un cost de 103.000 euros, dels quals la Diputació de Barcelona subvenciona 73.000, mentre que la resta ho finança l'Ajuntament Pratenc. Ara la Cornèlia segueix centrada en el seu aprenentatge individualitzat, uns coneixements que serviran en un futur proper per obrir-li portes al mercat laboral. Veïns i veïnes de cinc finques propietat del Fons d'Inversió Azora s'estan organitzant a diferents ciutats de Catalunya, entre elles l'Hospitalet. Han posat en marxa una campanya amb el suport del Sindicat de Llogateres per exigir renovacions de contractes justes. Demanen al Fons d'Inversió que renovi els contractes a preus assequibles i sense clàusules abusives. A l'Hospitalet, la finca afectada es troba al carrer Montseny, al barri de Coiblanc. L'estiu passat, 22 dels 25 habitatges d'aquest bloc de pisos del carrer Montseny, que eren propietat del Banc Sabadell, van passar a mans de la Tora, el tercer fons d'inversió més important de l'Estat. Fa unes setmanes, una de les inquilines, a qui vens el contracte de lloguer el mes que ve, va rebre una notificació del nou propietari. En el comunicat se li exigeix passar dels 700 euros mensuals que paga actualment a més de 1.200 un increment del 60% que ha encès les alarmes d'una quinzena de famílies de l'immoble, que expliquen que no podran assumir l'augment i que hauran de deixar el pis quan se'ls acabi el contracte. También tengo miedo de cuando llegue el momento en que se me venza mi contrato, que es hasta el 2021, eh, junio, me encuentre con esta barbaridad, porque hasta ahora ha sido una subida brutal lo que han hecho con nuestra vecina. Entonces, yo en calidad de autónoma no me quisiera encontrar con algo así porque sí que es cierto que es un poco difícil uno salir a buscar piso aquí. Muchos de nosotros pues, no tenemos otro sitio donde ir, eh, muchos de nosotros sí tienen o quieren buscar otra cosa, pero claro, eh, esta es nuestra vida, esta es nuestra casa. O sea, yo en mi caso, por ejemplo, pues yo tengo a mi sobras aquí al lado. Eh, yo me vine aquí por mi crío pequeño que tiene 16 meses, o sea, se está echando a la calle familias con niños pequeños también. El cas no és únic i és que a Catalunya hi ha més de 200 famílies afectades pels increments que la Zora demana per renovar els contractes, que en alguns casos arriben al 80% coordinats pel sindicat de llogateres, els veïns i veïnes dels cinc blocs afectats de Badalona, Barcelona, Terrassa i l'Hospitalet, s'han unit per forçar una negociació col·lectiva i frenar l'augment dels lloguers. La nostra demanda a aleshores és que s'inici una negociació col·lectiva amb tots els blocs perquè renovin els lloguers sense pujada, és a dir, que es mantinguin les condicions que tenen, i um, doncs comencem ara amb aquest llançament a xarxes i a mitjans i anirem fent diferents accions de pressió a l'hora fins que s'hagin a negociar, perquè fins al moment, malgrat tots els blocs han enviat cartes a per demanar la negociació, a encara no ha volgut seure a negociar. Simplement diuen, o no agafes aquest contracte o te'n vas. Els veïns afectats participaran en una manifestació conjunta a Badalona el proper 1 de març i no descarten iniciar una vaga de lloguers. En paral·lel a la campanya de pressió mediàtica i veïnal, el sindicat de llogateres també instarà els ajuntaments a participar en les negociacions i demanarà que es presentin mocions per declarar la Zora empresa no grata en els municipis on opera. A Molins de Rei, els Mossos d'Esquadra s'uneixen a la Guàrdia Urbana per erradicar el vandalisme del parc de la Mariona. Els incidents i destrosses que es produeixen al voltant de la discoteca Bidisco han obligat a reforçar la seguretat. El parc de la Mariona s'ha convertit darrerament en un nucli de vandalisme a conseqüència de l'anomenat botellón que fan alguns joves de la zona. És per això que els Mossos d'Esquadra s'han sumat aquest cap de setmana al dispositiu de seguretat que la Guàrdia Urbana porta a terme al barri del Canal. Concretament ha estat una patrulla de la policia catalana la que ha reforçat el dispositiu del cos de seguretat municipal, que habitualment destina al parc de la Mariona entre dues i tres patrulles durant les tardes i nits de divendres i dissabte, coincidint amb l'horari de funcionament de la discoteca que hi ha a la zona. Un desplegament de la policia local que s'havia demostrat insuficient davant els reiterats episodis de vandalisme. Els incidents afecten directament els veïns de la zona, molts d'ells trobant-se el vehicle malmès per les destrosses d'alguns joves i fins i tot arribant a deixar sense feina dos camioners pels actes vandàlics. Paral·lelament a l'actuació policial a la via pública, en les darreres setmanes des del consistori també s'ha treballat en un document marc que recull les accions que s'han d'emprendre a la zona per millorar-ne de seguretat. Des del govern municipal esperen tenir enllestit el document en les properes setmanes. Mercabarna, el Banc dels Aliments i l'Associació d'Empresaris Majoristes del Mercat Central de Fruites i Hortalisses de Mercabarna han recaptat més de 1.333.000 quilos de fruites i hortalisses durant l'any 2019, aliments que han estat repartits entre les 90 entitats d'ajuda social i que han ajudat a més de 35.000 persones vulnerables de Barcelona i la seva àrea metropolitana fins un 4,8% més d'aliments recaptats que en 2018. Mercabarna, el Banc dels Aliments i la GEM continuen la seva tasca solidària en setada fa 18 anys i que s'ha consolidat com un element fonamental en la lluita contra l'exclusió social. Una contribució que creix en quantitat d'aliments i en nombre de donants. Així, els 102 majoristes han aportat aliments de forma regular al Banc dels Aliments. D'aquesta manera, en els darrers dos anys s'ha passat de les 78 entitats d'ajuda social que acudien a Mercabarna a recollir fruites i hortalisses fins a les 90 entitats, fet que es produeix degut a una millor tasca de comunicació i a la gestió de les acreditacions per part del banc. Pel que fa al volum d'aportacions, les realitzades per les empreses del Banc dels Aliments representen el 32,7% del total del producte fresc que rep l'entitat. A més, des del 2002, Mercabarna ha cedit un magatzem de 475 metres quadrats al banc per facilitar la gestió dels aliments. Esplugues impulsa el reciclatge de residus dels grans productors amb un programa amb el que vol fer partíceps dels establiments de la ciutat que disposaran d'una targeta identificativa per abocar grans quantitats dels contenidors de recollida selectiva. El programa té per objectiu millorar la gestió dels residus generats pels establiments de la vila, en una primera fase, els 400 establiments que produeixen més residus disposaran d'una targeta que els permetrà utilitzar els nous contenidors per al vidre amb una plataforma d'elevació i una gran entrada per poder llançar grans quantitats. La voluntat final és arribar als 1.300 establiments comercials de la ciutat, on un grup d'informadors està visitant els locals per ajudar a definir la millor manera d'implementar el nou sistema de recollida selectiva. Per donar a conèixer el programa, l'Ajuntament realitzarà dues sessions informatives adreçades a comerciants i associacions veïnals el dilluns 3 de febrer al casal Robert Brilles i el dilluns 10 a l'espai Coworking de l'edifici Molí. A més, des del consistori s'està estudiant establir una taxa de recollida de residus per als comerços amb bonificacions per als establiments que reciclin correctament des del punt d'origen. i el Papiol. El veïnat del carrer Francesc Macià ha decidit, després d'un procés participatiu, quina opció s'escollia per remodelar aquesta via. Finalment, s'ha triat mantenir l'aparcament a banda i banda del carrer. A inicis de gener, l'Ajuntament del Papiol va organitzar un procés de participació ciutadana adreçat als veïns i veïnes d'un tram del carrer Francesc Macià, Havien de triar entre tres projectes de remodelació sobre l'amplada de les voreres per ajustar-se a la normativa d'accessibilitat, la presència dels arbres i les places d'aparcament. Jo prefiero que esté la calle como está, de para, para aparcar, y los árboles, que siga habiendo árboles. En que estos, si són viejos o algo que los cambien, pero es vida, los árboles son vida, y el aparcamiento es muy importante porque no hay donde aparcar. Les boleras, vull dir, són molt important que estiguin, com a mínim, transitables i en bon estat, vull dir que aquestes no estan, no estan molt bé i de los cotxes, clar, el, el, problema és l'aparcament. L'opció triada ha estat l'opció A, que proposa mantenir l'aparcament a banda i banda del carrer, reduir la presència d'arbres a només una banda i ampliar les voreres a tots dos costats perquè siguin més accessibles. De les 147 persones majors d'edat que tenien dret a participar en la votació, pel fet d'estar empadronades entre els números 29 i 44 del tram entre els carrers Doctor Fleming i Cardenal Cassanyes, van votar 36 veïns, al 24,5%. Tot i que es tractava d'una consulta no vinculant, l'Ajuntament tindrà en compte l'opció més votada. El talent a les aules, el projecte d'emprenedoria per a joves, ja ha iniciat un nou curs a Gavà i Viladecans. De fet, ja ha entrat a la segona fase, la dels mentors. Es tracta d'empresaris d'èxit que assessoren els estudiants que participen en concurs. La gerent de la immobiliària Luna Llar, Mike Luna, i la responsable de màrqueting de l'empresa Lipotec, Elena Canyades, han assistit aquest dimecres al Col·legi Santo Àngel per donar a conèixer la seva experiència en el món de l'emprenedoria. Són dues de les mentores que assessoraran dos dels 24 projectes semifinalistes del talent a les aules, una iniciativa que vol fomentar l'emprenedoria entre el jovent de secundària de Gavà i Viladecans i que ja arrossega cinc edicions. Per nosaltres és important aquesta relació amb els alumnes de les escoles de Gavà per explicar una mica la nostra visió de la importància de l'emprenedoria des, de, des de que són joves, de la passió pel que fan i també la possibilitat d'identificar noves idees que després es puguin portar a terme en el, en el món real. La vida tiene que, que ir enfocada a lo que te apasiona, a lo que te gusta i si eso lo acompañas de que sigui... Sea... Sea, eh, lo reviertas en la sociedad, que con ello ayudes a alguien a que su vida sea más fácil o que le hagas feliz, para ti no será un trabajo, será una satisfacción cada día desempeñar eso y tenemos que ir a eso. Todas las decisiones que tú no tomes en tu vida las van a tomar por ti y seguramente no eran las decisiones que tú esperabas que tomaran. Entonces si tú eres el dueño de tu vida, tu vida llegará mucho más lejos y serás más feliz. En aquesta edició del Talent als Aules han participat prop de 600 joves amb 300 idees de negoci. Ara se n'han triat els 24 projectes semifinalistes i a cadascun se li ha assignat un mentor o una mentora que ajudarà els joves a desenvolupar-lo. Sabíeu que el cunyadíssim de Franco Ramon Serrano Sunyer era de pares catalans i va reconfigurar el seu cognom per amagar-ho? És una de les curiositats que amaga el llibre Ha llegat a Espanya la política del franquisme a Catalunya 1938-1977. Aquest dimarts, en el marc de les jornades de memòria històrica i democràtica, el seu autor Martí Marín Corbera va compartir moltes dades interessants sobre la dictadura a territori català. Aquest dimarts l'Ateneu Sant Feliuenc es va convertir en escenari de reflexió del nostre present, a partir de l'anàlisi d'un període molt concret, el règim franquista a Catalunya. Per cloure les jornades de memòria històrica i democràtica de Sant Feliu de Llobregat, l'historiador Martí Marín, doctor en història contemporània per la UAB, on exerceix la docència, va presentar el seu llibre A llegat a Espanya, la política del franquisme a Catalunya, 1938-1977. A la presentació de la publicació, l'historiador i professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, Francesc Vilanova, va lamentar la pèrdua de Pistonada dels historiadors en els darrers anys i el poc interès actual en temes tan rellevants com els vinculats amb el règim franquista en una zona tan complexa com Catalunya. Un llibre d'aquesta mena, diguem, eh, que aporta més a més una seguit de dades que no s'havien vist mai, pas que poder-ho desapercebut. Això diu molt poc a favor del país. D'aquella gent diguem, que hauria de ser la responsable de llançar a la societat diguem, discussions d'aquesta mena i no ho fan. És un indicador bastant alarmant de fins a on hem anat perdent pistonada en un territori que fins no fa tants anys era un territori que ens inundia molt bé, que el territori del debat de les idees de les discussions sobre eh, el, el, la, la història d'aquest país. En la mateixa dinàmica, Marín va afegir a més, com partidari detractors del procés, han manipulat la història per guanyar adeptes. És de despertar-los en una tertúlia en la que un partidari del procés assegurava del, 105, del 155 i l'ocupació del 39, l'única diferència en els afusellats. Deies, home, a veure, subratllo de l'única, perquè si és l'única no és petita. Però n'hi havia d'algunes més, perquè no recordo jo que el Parlament de Catalunya continués eh? Poseu-hi com a si en activitat. <laughs> Estallà. Miquel Companys, que diguem, company li fessin un procés per enviar-lo a la presó, hi unes quantes diferències. Els partidaris del 155, per dir-ho ràpid, et podien dir tranquil·lament, com us ho juro, ho he sentit, que ja era hora que ja s'ha la democràcia a Catalunya, el 155, perquè, clar, des de l'any 80 estava segrestada per uns nacionalistes que tenien Catalunya en una dictadura, no se sap per què, sostinguda per l'estat espanyol, que aquest sí era democràtic, i que finalment s'havien decidit a, no, a a posar ordre i que la transició arribés finalment a, a Catalunya. Escolti, vostès se'n recorda d'una època en què era un president de govern espanyol que parlava català en intimitat, que parlava del moviment nacional de liberació pasco i un diari que es deia ABC que va declarar que Jordi Pujol era l'espanyol de l'any i Jordi Pujol ho va acceptar perquè li van donar el premi i li va donar l'ABC. Igual és que no hem viscut en el mateix país en els últims 40 anys. El llibre parla sobre l'especificitat de la política del franquisme a Catalunya, des de la suspensió de l'Estatut d'Autonomia republicà l'any 1938 fins a la celebració de les primeres eleccions democràtiques de 1977. Recorda que el ministre Rabons Serrano Sunyer era de pares catalans que utilitzava aquesta llengua i que havia modificat el seu cognom per amagar aquesta realitat. Les jornades de memòria històrica i democràtica de Sant Feliu de Llobregat estan organitzades per l'entitat cultural Usla, la l'Associació per la Memòria Històrica i Democràtica del Baix Obregat i el Centre d'Estudis Comarcals del Baix Obregat. I ara parlem de gastronomia a l'Hospitalet. La xarcuteria Malcoa, el restaurant Punicoma i el Cau del Bermut són els guanyadors de la sisena edició de la ruta a la tardor Platillos. A més, el restaurant 25 Roselles ha obtingut el platillo de l'Hospitalet, escollit per votació ciutadana. Els premis s'han lliurat al restaurant del Centre Municipal de Formació i Ocupació de la Ciutat. El bo i millor de la gastronomia de l'Hospitalet es reuneix amb motiu del lliurament de premis de la ruta a la tardor Platillos una iniciativa que en aquesta sisena edició ha comptat amb 24 establiments. Durant el mes de novembre, bars i restaurants d'arreu de la ciutat van fer ofertes de beguda i platillo especial per a l'ocasió per 4 euros, tot potenciant els productes de qualitat i de proximitat. Per votació popular, el millor platillo d'enguany ha estat el del restaurant del barri del centre, Roselles 25. Era un canelón de pato con setes de temporada i salsa de foie, Lo bonito es que hemos sido finalistas en, en, en las cuatro disciplinas de los premios y este año ha estado muy a gusto. Bueno y este premio, ¿lo que más nos ha gustado porque es votado por los propios eh, clientes? Lo han votado ellos. Al el platillo más sabroso, al el de la charcutería Malcoa, también del barrio del Centro. Y al platillo de más cualidad gastronómica, al el elaborar al el del barmut de Santa olalia es una caldereta marimontaña, hacíamos un rustido que venía con setas, pollo eh, y venía cubierto con un manto o un velo de gambas y bañado con una caldereta de gambas también y coronado por una eh, crujiente de alcachofa. Hacerse ver, ante todo hacerse ver como local o hacer ver lo que estás haciendo en tu local y aún así pues promover. les zones, promover-les, les la, la, rutes gastronòmiques que s'estan se armant. Doncs és una etapa que està feta amb pop, és un pop amb patates, un guisat de pop amb patates d'una recepta que vam aprendre, bueno, que vaig aprendre de, de nena a l'Ammella de Mar, que la feien els pescadors a la barca i l'hem recuperat per, per, aquesta, per aquest platillo. Fa un any que estem només i, i és la primera vegada que participem i ja guanya un premi, doncs pues, encantats de la vida i el platillo més creatiu, el del restaurant Punicoma, de l'hotel SB de la plaça Europa. Des de l'Ajuntament s'aposta per promocionar la ciutat també des del vessant gastronòmic. Somos una ciudad donde se pernoctan, donde suceden congresos, porque se sucede en la ciudad de Hospitalet y con la ampliación de la FIRA seguirán, se, seguirán haciendo muchísimos más congresos. Tenemos que aprovechar esa, ese turista que viene aquí y tenemos que colocarlo en el mapa. Ya está colocado en el mapa por muchos temas la ciudad de Hospitalet, pero queremos colocarnos en el mundo de la gastronomía. Podemos, eh, como he dicho, podemos, sabemos y queremos hacerlo. Aquesta edición a la tardó platillos. també ha inclòs còctels. De fet, hi han participat tres cocteleries i una fàbrica de cervesa artesana. S'han servit més de 6.000 platillos i 400 combinats. I acabem parlant del Club de Tira Marc de Sant Andreu de la Barca perquè sis representants competiran divendres, dissabte i diumenge en el Campionat d'Espanya que es disputarà a la Comunitat Valenciana, concretament a Europesa de Mar. Al club de tirambarc de Sant Andreu de la Barca no para. Si fan un parell de Caps de semana era Iván Santaella, arquero del club que competía en Imes, Francia, ahora serán cuatro arqués y dos arqueras que competirán al propio cup de semana al Campeonato de España, a Oropesa de Mar, la comunidad valenciana. Todo empezó en septiembre, con la temporada de sala. Empezamos a hacer temporada de sala, se fue animando a la gente, hemos conseguido competir 14 personas seguidamente y luego salpicado así de uno sí, uno no, a lo mejor hasta 17, 18. Entonces fuimos, nos fuimos animando, dijimos: Venga, vamos al de Cataluña y luego dijimos: Pues venga, vamos al de España también. Al ser tiradas individuales, cada se entrena al seu ritmo. Cada uno lo monta a su manera, porque esto también es un deporte individual al fin y al cabo y cada uno entrena a su manera. ¿Ana para Pendra? Bueno, pues al principio, pues, bueno, algunos tipos pues, con los nervios típicos, pero es lo que le digo. Yo les digo a todos que vamos a aprender y hasta pasarlo bien. que si cuanta más presión te pongas es peor. Recordem que és la primera vegada que competeixen en un campionat d'Espanya. Bueno, pues contra los mejores de la categoría. Hay gente que tira muy bien, muchos campeones de España y bueno, mucha gente que tira fuera, que tira en Europa, gente que compite en mundiales, así que bueno. El Moy Romero, l'Edgar Lorenzo, l'Elio Sartesano i l'Albert Nadal competiran en la categoria d'Instintiu Sènior i les dues arqueres, la Sheila Gómez, en Longbow Sènior i la Mònica Solana, en Nú Sènior. La competició serà en sala. Un campionat finançat de forma mixta. Primero financiado por nosotros, luego el, el club financia parte, eh, debido a tomar los resultados que se han ido sacando en Liga Catalana y Campeonato de Cataluña, y luego la Federación Catalana, en principio también por llevar la camiseta de la selección, nos dará un, un apoyo, pero bueno, nos han dicho que junio, julio, que estemos tranquilos que nos pagarán, pero que no saben cuándo. Aprendre i gaudir de l'experiència. Aquest és l'objectiu dels sis representants del club de tirambar de Sant Andreu de la Barca per aquest proper cap de setmana. I si a sobre hi ha podi, medalla o copa, millor que millor. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a www.ete.cat. Que passin molt bona nit. E